Ens trobem a les reserves del NACTEC, on conservem un testimoni únic de l'evolució de la fotografia a Catalunya. Aquesta és la càmera d'un dels estudis de fotografia més famosos de la història de la ciutat de Barcelona, l'estudi fotogràfic Napoleón. Era un estudi indefugible per qualsevol personalitat que volgués ser algú a la ciutat comtal de finals del segle XIX i principis del segle XX. L'estudi Napoleón es va crear a Barcelona el 1853. Inicialment estava situat a la Rambla de Santa Mònica, número 17, però després va tenir altres ubicacions a la ciutat i fins i tot sucursals a Madrid i Palma de Mallorca. L'estudi va estar regentat per una nissaga familiar que van iniciar l'Antifont, que es feia anomenar Anaïs, de nacionalitat francesa, i el seu marit, l'Antonio Fernández Soriano, nascut a un poble d'Albacete i que es feia anomenar Messie Fernando. Els Napoleón, tal com se'ls coneixia a la ciutat, es van convertir en la nissaga de fotògrafs més famosa del tombant del segle XX a Barcelona. La importància de l'estudi Napoleón es deu a la visió de negoci que van tenir els propietaris, que el van saber situar com un centre de referència de la fotografia dels cercles més exclusius de la societat catalana de finals del segle XIX i principis del segle XX. Per les seves instal·lacions van desfilar els aristòcrates del moment, els capitans generals de Catalunya, els artistes, els membres de l'alta burgesia barcelonina i fins i tot la família reial. Aquesta va ser una de les càmeres de cabinet d'aquell estudi i, per tant, és un testimoni únic de la història de la fotografia a Catalunya. La càmera de Napoleón no només havia de ser de primer nivell, sinó que també ho havia d'aparentar, i aquesta càmera espectacular acomplia els dos objectius. Va ser fabricada per George Hare, un dels constructors de càmeres de cabinet més reputats de Londres de finals del segle XIX. Es tracta d'un model original de 1864 que, gràcies a la seva qualitat, el taller de George Hare el va mantenir en producció durant molt de temps. Aquest exemplar en concret va ser fabricat entre la dècada de 1870 i 1880 i va estar en ús a l'estudi dels Napoleón probablement fins ben entrat al segle XX. És una màquina que podia fer retrats de mitja placa o de placa sencera i, per tant, del que avui en dia anomenaríem com de gran format. Està construïda en fusta de caoba i llautó i té un objectiu Hermagis Eidoscope de fabricació francesa, especialment dissenyat pel retrat. Aquest és el sistema, l'enginyós sistema mecànic que permet a la càmera poder enfocar i enquadrar correctament la imatge. Com veiem, es basa en tot un conjunt de palanques que permeten molt subtilment modificar la distància que hi ha entre la placa sensibilitzada i el focus de la càmera. Aquesta altra manivela ens permet canviar l'enquadrament de la imatge i, si volem pujar o baixar la càmera, haurem de fer servir aquesta altra manivela. La peça va ser venuda per l'última deixeble de la nissaga familiar, la Maria Feliu, al col·leccionista Carlos Duran l'any 1968, poc després del tancament definitiu de l'estudi Napoleón. El Carlos Duran va ser un col·leccionista d'una gran intuïció i d'un gran coneixement de la història de la fotografia a Catalunya i no va perdre l'oportunitat d'aconseguir aquesta càmera emblemàtica. L'any 1984, tot just després d'inaugurar-se el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, la càmera i la resta de la col·lecció Duran Torrents van entrar a formar part del fons patrimonial conservat pel NACTEC.